continuant amb la història còsmica i descobrir així un nou destí a perseguir, un grup d'homes que s'aventuren en un viatge a través del temps, com si fos una cadena al camí del seu karma, el destí s'ha il·luminat. Aixeca't, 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 el saltat t'enlirà. Volem, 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 amb el cor ple d'orgull, que trenqueu ja, destrossa'ls amb els punys, el teu estat et guiarà.